Bueno, Ferran, felicitat per la victòria, tres punts molt importants i el primer derbi pel Vic. Sí, estem molt contents perquè realment hi havia un molt bon ambient. Jo crec que l'equip ha tingut una molt bona posada en escena, hem fet molt bona primera part, independentment del resultat, amb molta rotació de jugadors. Jo crec que la segona ells han apretat bastant al principi amb ganes d'entrar al partit, han entrat en el partit amb un gol d'un rebot amb mala fortuna nostra, però jo crec que l'equip s'ha refet, no ens ha generat desconfiança i hem anat a més a partir d'aquell moment a la segona part i al final el resultat jo crec que ha estat just. Això que deia abans, la combinació de jugadors, pots triar el que vulguis, la banqueta la tens ben coberta, no? Sí, a poc cada vegada van tenir més presència i minuts importants, no només avui, altres partits. És la clau, nosaltres l'evolució de l'equip la marquen els joves, no? Quan més bons siguin ells ens faran més bons al grup. Jo crec que anem en la bona línia, estan tenint paciència, estan treballant bé, animar-los a que segueixin així i que intentin ser millors cada partit. El públic esplèndid, no? Tant les dues aficions animant els dos equips molt bé, no? Sí, jo crec que són dels partits que als jugadors els agrada jugar com a entrenador, doncs al final acabes patint com sempre, però els jugadors veuen el pavelló pràcticament ple, amb gent animant, gent al costat, és important, i més el que diem sempre, no? Els jugadors hi ha moments que tenen baixons, hi ha moments que necessiten el suport del públic i avui ha estat fantàstic. Sí, respectar al màxim el Vendrell, és un equip que li està costant, però el respectem molt perquè sabem que té un molt bon potencial, en algun moment ha de començar a fer bons resultats i mirem de ser humils i preparar bé el partit amb la màxima informació dels jugadors per poder competir a màxim nivell. Esperem que els jugadors mantinguin aquesta concentració que estan tenint d'aquesta dinàmica de jugar molt i entrenar poc, però bé, màxima confiança en el grup, no? Això que deia.